El meu nom és Manel Guerrero. Jo vaig començar a venir al PEN, deuria ser cap al 2002, perquè uns amics, especialment l'Arnau Pons, Jaume Sobirana, Carles Torner, em van dir vine al PEN que t'interessarà, i estem fent un treball important a favor dels escriptors perseguits i creiem que pots fer bona feina. Dic, bueno, doncs ja vindré. Llavors vaig assistir a alguna reunió del comitè d'escriptors empresonats, que en aquell moment que era en Carles que el portava, i sí, em vaig fer membre del PEN. I bé, el que vaig veure una mica quina era l'aportació que podia fer en el PEN, donada una mica les característiques del PEN i les activitats diverses que fa. Com que estic en diverses coses, tampoc no m'hi podia dedicar molt, però hi havia una cosa que a mi m'interessa especialment, que és la relació entre els escriptors i els artistes. Estem en una cultura, la cultura catalana, en la qual hi ha una tradició molt important. Bé, hi ha els casos de Foix, Miró, Brossa, Tàpies, els que jo coneixia, i aleshores em va semblar que seria una cosa interessant de seguir una tradició que ja havia tingut el PEN, justament amb Josep Palau i Fabra com a president del PEN. Palau i Fabra, el qui també vaig conèixer i vam ser bons amics, ell va convidar a diversos artistes a col·laborar amb el PEN. I així una de les trobades internacionals que va fer el PEN català quan ell era president, el 1978, ell va demanar a Antoni Tàpies i a Joan Pere Viladecans que si volien fer un cartell per al PEN català. I així va ser com es va fer. Amb aquest precedent vaig proposar al PEN català d'aprofitar una de les dates assenyalades en el calendari del PEN, que és el Dia Internacional de l'Escriptor Empresonat, per fer cada any un cartell, una imatge que demanem a un artista que generosament cedeix l'obra al PEN. I així va ser com va començar aquesta relació i aquest compromís meu amb el PEN, i aleshores, des d'aleshores, he estat treballant en col·laboració amb artistes de diverses disciplines per tal que col·laborin en el PEN, i aquell any, el 2003, vam demanar a Antoni Tàpies que fes el cartell. Ell també molt generosament el va fer, una mica per iniciar aquesta relació, i al llarg dels anys han estat molt els artistes que generosament han treballat amb el PEN, des de Pere Jaume, Frederic Amat, Jaume Plensa, molts altres que ja no hi són, Albert Ràfols Casamada, Josep Guinovart, Alfons Borrell i tants d'altres, i també artistes més joves que em semblava important que fessin l'aportació al PEN, alguns ara més reconeguts, com Ignasi Abellí, altres més emergents, com la Mireia Sallarès, i ha estat així com al llarg dels anys s'ha anat constituint aquesta col·lecció del PEN, que ara ja té una llarga tradició i molt d'interès, perquè permet de veure la diversitat, la diferència dels treballs artístics i la riquesa que té l'art aquí a Catalunya. També hem introduït fotògrafs. Joan Fontcoberta, per exemple, va col·laborar activament amb el PEN, fins i tot vam arribar a fer un projecte, que és el projecte d'Elèctrics, que va ser també un llibre i una exposició feta per iniciativa del PEN català, i altres fotògrafs com Manel Esclusa,
també han fet un cartell del PEN, i ara, doncs, de cara al centenari, també obrim una nova via, i en aquest cas hem convidat el cineasta Albert Serra, que serà qui farà el cartell d'aquest centenari del PEN català.